Hola, sóc Lima Puigcorbé. Moltes zones agrícoles i ramaderes estan dintre espais naturals. Per tant, si visites aquest entorn, no entris en camps cultivats, ni agafis fruites ni verdures. I si vas amb el teu vehicle, aparca només en zones habilitades. No aparquis al mig del camí o a l'entrada de camps, perquè no deixaràs passar la maquinària agrícola i perjudicaràs la nostra feina. Et pot semblar obvi, però passa massa sovint i això ens pot fer perdre tot un dia de feina. I compta amb els ramats pasturant. No els espantis amb sorolls, no t'hi acostis i porta el teu gos sempre ben lligat. Si el ramat s'espanta i es dispersa, podem perdre tot un dia per tornar-lo a agrupar. A més, és perillós per tu si el ramat reacciona a la teva presència. A mi també m'agrada caminar per la muntanya i els boscos, però millor per camins senyalitzats. Si vas per la muntanya i et trobes un fil tancat, després de passar, torna'l a deixar tal com l'has trobat. Recorda, entra al web espaisnaturals.cat abans d'anar a la natura i fes cas a la normativa i recomanacions de cada espai natural per tal que la teva visita sigui el més respectuosa possible i ajudi a mantenir l'equilibri natural.